Molt benvinguts tothom. Avui hem vingut fins a la comarca de l'Anoia, concretament a la Serra de les Maioles, també anomenada Serra de Rubió, al municipi de Rubió, que està a la comarca de l'Anoia, com hem dit. Es troba el poble, per dir-ho així, es troba just aquí darrere. El podeu veure a la vessant nord-oest del cim. És el Puig de Sant Miquel, un dels cims essencials de la Federació d'Entitats Excursionistes de Catalunya i que té una alçada de 733 ja ho que diu 34 metres. Aquí sota tenim la capella, la parròquia de Sant Pere d'Ardesa, i en algun punt, entremig d'aquesta església i el cim, hi havia l'antic castell d'Ardesa, del qual no té coneixement exactament on és. La ruta amb Bruix i la Duna, i també la Mercè, que està assedegada, com podeu veure. Ups, me la foto. Tot això és el parc eòlic de la Serra de Rubió, des d'on hem sortit nosaltres per fer aquest cim de Sant Miquel, el Puig de Sant Miquel.